Jo crec que estic encara en xoc, perquè m'ha impressionat molt el país, però també la vostra feina aquí. Penses que ho entens, però no ho entens fins que no ho veus. I jo, pensant que els ajudava, m'he quedat sorprès de que és un petit gra de sorra en un món extraordinari, de gent entregada aquí, fent un treball incansable. El petit camionet que teniu de fabricació d'ulleres, de control de vista, em va impressionar molt perquè eren llocs molt remots, que si no hi aneu vosaltres és molt difícil que arribi allà, coses que els hi solucionin, problemes que per nosaltres són tan quotidians que ja no li donem valor. També aquest treball que esteu fent amb les dones per impulsar projectes propis, i m'ha fet molta il·lusió veure que vosaltres podeu ajudar a retornar la vista a gent que potser en principis es pensava que ja no tenia una solució clara. Sembla una tonteria, però jo sóc un artista plàstic, per tant la vista és com algo fonamental. I jo sempre que he fet retrats de gent els he fet amb els ulls tancats. Jo sempre he buscat aquesta mirada interior, que crec que també és molt important, aquesta mirada interior invisible. Ha sigut tan intens i amb una qualitat de gent al voltant tan extraordinària, com els vostres col·laboradors aquí, que m'han impactat molt. Definir la vostra feina és molt difícil, però jo crec que primera seria generositat, creure en el ser humà i una vocació de servei. I amb això estic superfeliç d'haver estat amb vosaltres aquí. M'agradaria invitar a tothom a que pogués col·laborar amb Ulls del Món. Moltes gràcies.